I res, m'ha tocat presentar el Gerard, presentar-lo més que res, crec que serà ell qui anirà presentant i anireu veient tot allò que ens pot aportar d'idees, d'arguments. En Gerard neix l'any 80 i per tant no era un moment en què el català estigués tan en perill com ara, i és trist dir-ho així, no? Tant ell com jo som docents, treballem a les escoles i veiem que veritablement la llengua la tenim ben entrebancada, tenim moltes dificultats per tirar endavant en un espai en què la llengua vehicular és el català i fins i tot tenim aquestes dificultats. Ell és docent a secundària, per tant encara té bastantes més dificultats perquè tot l'aspecte d'adolescència, xarxes socials, tots els referents que busquen el jovent en llengua catalana és un tema, jo crec, clau, i per tant sí que és una cosa que ens ha de fer replantejar i pensar moltíssimes coses. I res, ell ha estat remenant a xarxes i ell diu una cosa que crec que podrà anar explicant si és que vol o no, però que la globalització ha tret valor social al català. La globalització, la idea aquesta global, ha tret molt de valor al català, no? I que evidentment només ens en sortirem amb proactivitat individual i en un altre àmbit molt important que és tot el tema institucional. Evidentment necessitem que les institucions ens estiguin empoderant amb lleis d'educació que sí que donin el valor que han de donar a la llengua. Crec que ell va ser un defensor d'algunes plataformes que sí que varen estar en contra de l'aplicació d'alguna llei del català que no ens ha estat ajudant i és evident on hem arribat. Callo. Gerard, gràcies per venir a Pont de Molins avui, per ser a l'Empordà. Has vist que t'hem rebut amb tramuntana, per tant, per si te n'oblidaves, com que tu ara vius per allà al Vallès, que quan bufa allà ens poseu l'alerta de vent aquí dalt, doncs que sàpigues que aquí bufa de tant en tant. Moltes gràcies. A tu. Ara quan venia no m'ha calgut cap rètol per saber que era l'Alt Empordà, perquè tot de cop venia per l'autopista i s'ha començat a sotreguejar el cotxe, no? De la tramuntana, i dic, ja està, ja sóc a casa, no m'ha calgut. Quan érem petits, que érem poc autocentrats, perquè l'autocentrament és allò de tenir clar quin és el teu marc territorial i mental, sempre dèiem, quan feia tramuntana, els francesos s'han deixat la porta oberta. Però clar, el nostre país va més enllà de la frontera i, per tant, per dir-ho de manera exacta i correcta, els nord-catalans s'han deixat la porta oberta. Els nord-catalans, que per cert, després parlarem d'immersió, però són els únics, casualment, el lloc on es parla habitualment menys el català, un 1% de la població aproximadament, són els únics que fan immersió. Després en parlarem, suposo que us sona la Bressola, que tot just ara ha fet 50 anys, i per tant després parlarem de l'única manera que té la nostra llengua i cultura de sobreviure, que és amb una cosa que vam practicar fa gairebé 10 anys, que es diu autoorganització popular. Després en parlarem. Ara que parlava d'això de l'autocentrament, és molt, molt, molt important, perquè si jo us pregunto a quina comarca és Crevillent, qui m'ho sap dir? Crevillent és el poble del sud del País Valencià, és a dir, de la nostra comunitat lingüística, on es parla més català. Aproximadament un 70% de la gent, és a dir, molt més que Figueres, que Roses, Pont de Molins no ho sé, però per allà, per allà. Per tant, qui em sap dir quina comarca és Crevillent? El Cuià no. Vinapoló no, Vinalopó, el Baix Vinalopó, sí senyor, el Baix Vinalopó, a tocar d'Elx, a 10 quilòmetres d'Elx, per tant a la zona d'Alacant. Per què us ho dic? Perquè som un tot articulat. No sé si us en recordeu, a Catalunya som víctimes del supremacisme castellà, això ho sabeu, La Constitució espanyola és el principal cant al supremacisme. La Constitució espanyola el que diu és hi ha llengües de primera i llengües de segona. Hi ha llengües obligatòries i llengües optatives, com el català, el basc i el gallec, i llengües directament prescindibles, que no són ni oficials. Aragonès,
i asturià, no? Per tant, estableix una gradació, no? La Constitució espanyola és supremacista perquè diu que hi ha llengües. Quan dic que hi ha llengües vol dir que hi ha persones, perquè tothom entén què és una llengua. Una llengua és les persones que la parlen. Per tant, aquí hi ha una nano-representació del que és la llengua catalana. El dia que vosaltres no hi sigueu, la llengua catalana serà més feble, això ho entenem, no? Per tant, la Constitució espanyola diu que hi ha gent de primera i gent de segona. Això ho sap tothom, ja ho sabíem. Però, a part de ser víctimes del supremacisme, els catalans exercim supremacisme també. Amb qui l'hem exercit? Per exemple, amb els nostres germans, els valencians. Quantes vegades fa 20 i 30 anys no havíeu sentit dir allò està perdut, allà tots voten el PP, allà ningú parla català. Ahir parlava amb una persona i em va dir, ostres tu, he estat a pobles del País Valencià, 30.000 habitants, ahir, que es parla molt més català que els pobles de Catalunya. Ontinyent, Xàtiva, Alcoi, etc. I nosaltres dèiem, que malament que estan els valencians. A València ciutat, els nens catalanoparlants entre ells parlen en castellà. Què està passant a Barcelona? No, a Barcelona no. Què està passant a Girona? Què està passant a Figueres? Sí? Per tant, quan els valencians ens deien, i nosaltres no ens els creiem, però no ens els volíem creure, que nosaltres venim del vostre futur, no anaven equivocats. Per tant, enteneu que som un tot articulat? Per què ho dic això? Perquè hi ha dues comunitats dins de l'estat espanyol que no s'automutilen, és a dir, que no renuncien a la meitat del seu país, com hem fet nosaltres. Nosaltres hem renunciat a la meitat del meu país. El nostre país va de la Vajol a Ulldecona, i ja està. Que els hi va molt millor sense automutilar-se. Mira, una és la comunitat castellana, que és una comunitat expansiva, enteneu què dic, expansiva, molt expansiva, per dir-ho així, i l'altra és la comunitat basca. Ells no renuncien, ni a un pam del seu territori. No dic la meitat, ni a un pam. I us posaré un exemple. A part del País Basc, no sé si coneixeu una miqueta el que és Navarra. Navarra té 3 zones lingüístiques. Navarra és l'origen de la nació basca. No és pas Euskadi, és Navarra. Té 3 zones lingüístiques, amb diferents oficialitats de l'euskera. Al nord de Navarra, l'euskera és oficial, tu sempre has pogut estudiar en euskera, a l'escola pública. A la zona mixta, és a dir, Irunya, Pamplona, allà tens menys drets que a la zona del nord. I a la zona del sud, podeu sona Tudela. Tudela sembla Aragó. Allà l'euskera no és oficial. I fins fa 5 anys, allà no s'hi podia estudiar en euskera. Si tu volies estudiar en euskera al sistema públic, tu, els teus fills, no podies, ho tenies prohibit. L'euskera no era oficial. A Tudela, sabeu quants anys fa que no s'hi parla euskera habitualment? 1000 anys. 1000 anys? No? Què van fer els bascos? Van dir, com que allà no es pot estudiar en euskera, tota la comunitat basca farem correllengües, farem grans festes, farem concerts, en els concerts sabeu que es mengen entrepans, es beuen cerveses, els músics tocaven de franc, etc. Van construir una ikastola. Una ikastola sabeu que és la bressola basca, per dir-ho així, no? Vosaltres creieu que algú de Bilbao o de Vitòria o de Sant Sebastià va dir això d'allà a Tudela que fa 1000 anys que no es parla euskera no va amb mi? Creieu que ho va fer algú, això? Ni de broma. Oi que si jo ara us dic a vosaltres, gent de Pont de Molins, per què no obrim una bressola a Oriola? Oriola fa 300 anys que no es parla català, No 1000, 300 anys, Bueno, de fet hi ha una pedania que encara ara es parla català. Una pedania de 80 habitants, Oi que la major part de vosaltres pensareu, què diu aquest? Doncs aquesta és la diferència entre els bascos i nosaltres. Per això ells avancen, perquè continuen avançant, i per això nosaltres també reculem. Per demografia, evidentment, i per marcs mentals, també. Doncs això, ells no renuncien ni un pam de terra. Per què som aquí avui? Doncs per una cosa bona, perquè hi ha una preocupació existencial sobre el futur de la llengua, és a dir, sobre el futur dels nostres drets lingüístics. Quan parlem de llengua, parlem de drets lingüístics, de la capacitat que vosaltres teniu, o del dret que vosaltres teniu de parlar la vostra llengua allà on s'ha originat, és a dir, al vostre país.
Si no tinguéssim aquesta preocupació, si ja no fossin ni aquí parlant del català, seria molt pitjor. Com que hi som, hi ha possibilitat de revertir-ho. Si no hi fossin, seria impossible revertir-ho. Sabeu que hi ha hagut llocs on la llengua pròpia ha desaparegut sense ni adonar-se'n. Sabeu que les substitucions lingüístiques solen ser supersòniques, no? A Catalunya Nord, en 25 anys, el català es va esfumar. 25 anys, Abans de la Segona Guerra Mundial, als anys finals dels 30, amb els exiliats, la major part de Catalunya Nord parlava català. Als anys 70-80 s'havia esfumat. Els occitans, que ara són un 2% de parlants habituals, en 2 generacions es va esfumar la llengua. A Alacant, això us sona, Alacant, és a dir, el nostre país, el vostre país, en 40 anys es va fumar la llengua. Per tant, aquí, com que tenim consciència que alguna cosa passa, vol dir que tenim la possibilitat de revertir-ho. I això és una bona notícia. Quins 3 grans enemics té el català al meu parer? Al meu parer. Mira, el primer és la globalització. Ja n'ha parlat la Maria, la globalització. I em direu, què és la globalització? Molt fàcil. Quan jo era petit, si volia comunicar-me amb els meus amics del poble on estiuejo, on tenim la casa pairal, a Rocallaura, el món funcionava amb cartes i segells en aquell moment. Jo escrivia una carta, m'anava a correus, l'enviava, arribava 2 setmanes després al destinatari o 8 dies després, em responien, total, trigàvem 3 setmanes a dir-nos hola, què tal, com estàs? 3 setmanes, mínim. Mínim. Quan jo era petit i agafava la bici, me'n recordo un dia que vaig agafar la bici i me'n vaig anar cap al nord de la comarca, allà a Darnius, en bici des de Figueres. Si jo hagués tingut un accident, jo no tenia mòbil. Si m'hagués perdut pel bosc, jo no tenia mòbil. Per tant, tenia un problema, oi que sí? Quan ens passaven aquestes coses teníem un problema. En canvi ara, si me'n vaig en bici cap a Darnius, tinc l'eina del dimoni, ara en parlarem, i ho tinc tan fàcil com trucar a l'ambulància i mitja hora després els tinc allà. La globalització és això. Globalització és que jo ara puc parlar amb una persona de Tòquio, dir, hola, què tal, com estàs? I 2 segons després ell ja ho ha rebut. La globalització és que quan jo era petit, quan engegava la tele, amb el comandament, hi havia 4 canals. Us en recordeu d'aquells meravellosos anys? 4 canals, us els dic, TV3, que era molt menys bilingüe que ara, és a dir, no havíem de suportar l'Ostrell en prime time de dissabte entrevistant madrilenys, el canal 33 Super 3, que a més anava anabolitzat, portava esteroides, que es deien Bola de Drac. Bola de Drac, gairebé la meitat dels nens d'aquella època miraven Bola de Drac. I no els podies mirar en castellà, per tant, havies de pagar el peatge obligatori de mirar-lo en català si volies mirar Bola de Drac. Si em pregunteu, què és el que més ha fet perquè siguem un sol poble? Jo us diré l'Akira Toriyama. L'Akira Toriyama és el que es va inventar Bola de Drac, que nosaltres el vam doblar, ell és el que ha fet més perquè ni la CUP ni Esquerra, res. L'Akira Toriyama és el que més ha fet perquè siguem un sol poble. Jo tinc amics que no parlaven català i que ara parlen català amb els seus fills perquè es van alimentar dels dibuixos del Super 3. Us he dit els 2 de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, es deia en aquella època. A més teníem la 1 i la 2, que tenien el circuit català de Sant Cugat. Per tant, què és la globalització? Que quan jo era petit tenia un 60% de la tele mínim en català, sí o no? De 4, 2 i mitja, com a mínim, eren en català. I ara obro la tele, si és pagament ja són 500 canals i 2 i mitja català. Perquè ara TV3 és bilingüe, ja ho sabeu. Sense pagar, de 50 canals en tinc 2 i mitja en català. Per tant, la globalització és això. La globalització és això. Per tant, un oceà de continguts, un oceà, que la major part no són en català, etc. Per tant, globalització és un dels principals enemics. De vegades ens pensem que això que passa ens passa a nosaltres, però ja sabeu que els catalans som una mica drama queens. En som.
Clar, perquè nosaltres som un poble perseguit com el poble jueu. Perdona. A nosaltres no ens han posat 6 milions de persones en un camp de concentració. Ens han passat moltes coses, però això no ens ha passat. Per tant, això que ens passa a nosaltres els està passant en aquests moments a moltes comunitats lingüístiques. Això ho entenem? No som nosaltres el poble escollit en negatiu que pateix. No som cap poble escollit. Som un poble normalet tirant a mitjanet cap avall. Per tant, això els hi passa a molta gent. No ens hem de sentir tan especials. Doncs això. L'altre gran enemic que tenim és Espanya. Espanya no canviarà. Per tant, jo em pregunto, 500 anys després, quin sentit té que pensem en Espanya en termes morals? Que dolents que són els espanyols, és que aquest polític espanyol ens volen liquidar, és que el Tribunal Constitucional farà sentències en contra nostra, cops de cap contra la paret, sempre. Per què? És a dir, en 500 anys no ens hem assabentat que Espanya porta el seu ADN, com França, liquidar-nos? Encara ens ho hem de repetir més vegades? És a dir, sempre som a la roda del hàmster. Evidentment, ells ho porten a l'ADN i ho fan bastant bé. Ja està. Enhorabona i fantàstic. No cal que ho penseu en termes morals. És que són dolents. És que possiblement si nosaltres tinguéssim els castellans sota les nostres botes, faríem el mateix que fan els castellans amb nosaltres. Ja heu pensat mai en això? Perquè la vida, les relacions de persones, les relacions de comunitats, les relacions de nacions, van de jerarquies i dominació. Vosaltres dieu, és que jo soc molt bona persona. Sí, potser tu ets molt bona persona, i que dolents que són els espanyols, però potser tu tens una empresa i maltractes el teu treballador. Per tant, estàs fent del que tu dius que són els espanyols. M'explico? Per tant, Espanya porta l'ADN a destruir-nos, cap problema. El que nosaltres hem de portar és a l'ADN sobreviure a Espanya. Això és el que ens ha de preocupar. No ens ha de preocupar Espanya, ens ha de preocupar la nostra mediocritat. Això és el que ens ha de preocupar. Doncs això, us volia dir una altra cosa d'Espanya. Sí, heu de convidar algun dia l'Aleix Sarri. Us sona l'Aleix Sarri? És un molt bon amic meu. Mira, l'altre dia vaig presentar el seu llibre Esplugues. Ha fet un llibre que es diu Ànima de República, crònica de l'estat català, del 1409, quan Martí l'Humà es mor sense fills, vius, n'havia tingut, però se li havia mort a Sicília, i fins al 1714. Ara prepara la segona part. Doncs l'Aleix Sarri explica en aquest llibre com ja l'any 1600 i escaig, un senyor que us deu sonar, que es diu el comte Duc d'Olivares, va estar 20 anys cremant-se les celles pensant com podia liquidar els furs catalans, les constitucions catalanes. Ell cremant-se les celles. Pensant com coi ho puc fer, perquè aquest coi de catalans, perquè ja en aquella època hi havia catalanofòbia, no? Sabeu la frase aquella del Quevedo, que és del segle XVII, mireu si fa anys. Catalán judío renegado, pagarás por los males que has causado. Per tant, quin problema hi ha amb la catalanofòbia? Cap. Ja ho tenim assumit, oi que sí? No passa res. No els hem de dir sou males persones, no. Per ells és tradició. Fantàstic. Doncs el comte Duc d'Olivares pensava, com ho puc fer? Sabeu quina solució va trobar? Va portar tropes castellanes a Catalunya que van abusar de la població civil, van violar dones, agafaven el menjar dels pagesos, etc. Per tant, van provocar la població, van provocar un alçament, paraules que potser us sonaran, perquè la història es repeteix, la història és circular, va provocar una sedició, i aquesta sedició va ser l'excusa per intentar aplicar un 155 a l'autogovern, és a dir, a les constitucions catalanes. Us sona això, I això. Per tant, ell va fer-ho expressament per poder-ho aplicar. En aquella època ja hi havia exiliats, polítics catalans, també. El que passa és que ell volia anar tan enllà que al final el rei al qual ell servia, que era Felip III, va dir, bueno, potser és massa aviat, ja ho farà un altre, i al final no es va petar les constitucions catalanes. Això ho va fer el Felip V, que fixeu-vos si és trista la nostra història, que era un senyor real, real, que
que estava tan guillat que ell es pensava que era una granota. Ho sabíeu o no, això? Estava posseït de vessant i ell feia el soroll de les granotes, el crac, crac, però això és literal, no és broma. Per tant, bueno, en fi, el segon problema nostre és Espanya, per tant, tingueu clar, mira, ara m'he recordat, fixeu-vos, els progressistes espanyols, us sona un tal senyor Gregorio Peces Barba? Un dels pares de la Constitució espanyola, Aquest senyor va haver-hi un moment que va dir: ostres, tu, aquests catalans el 2017, ens estan portant molts problemes, potser ens hauríem d'haver quedat en Portugal. Va dir, aquests no paren de donar pel sac, ens hauríem d'haver quedat en Portugal, perquè sabeu que va haver-hi un moment que ells es van haver d'autodeterminar. O liquidem els catalans a la Guerra dels Segadors, o ens anem a Portugal, que s'havia independitzat el 1640. I van dir, bueno, primer ens patrem els catalans, després ja anem als portuguesos. Però quan van anar pels portuguesos, els portuguesos ja s'havien fortificat i ja no van poder mai més conquerir-los, no? Doncs ell va dir, ens hauríem de quedar en Portugal, i aquest senyor també va dir, això, del PSOE, els progressistes, va dir, si el dia de demà el castellà pateix a Catalunya i el català es normalitza massa, perquè ells es pensen en termes de conflicte, Som nosaltres que anem a lliure a la mà. Convivència, no, que això no sigui l'Ulster, totes les nostres pors. Les pors que ens han insuflat els nostres polítics. Però hi ha conflicte lingüístic, Hi ha un gran conflicte lingüístic a Catalunya. Després en podem parlar, Doncs aquest senyor va dir, si el dia de demà el castellà retrocedeix a Catalunya, cap problema. Tenim, literal, un exèrcit de reserva de 500 milions de soldats. Com que els andalusos ja no venen, no? Perquè ja han millorat la seva qualitat de vida, 500 milions de soldats transoceànics per venir aquí. Aquesta és la seva mentalitat de conquesta militar. Això s'entén? Per tant, a mi, jo quan sento dir coses com Catalunya serà l'únic estat independent de tot el món, no, de tot el món no, de tota la galàxia, que no tindrà un exèrcit, dius, jo no vull que el meu fill vagi a l'exèrcit. Però tothom entén que si mai Catalunya de carambola fos independent, si tu no tens un exèrcit, 5 minuts després, els que fa 500 anys que creuen que ets la seva possessió i que si cal la maté perquè era mia, 5 minuts després ells t'han tornat a envair, això s'entén o no? Per tant, no pensem en termes de poder, per tant, actualment, vosaltres em direu, és possible la independència? No només perquè no hi ha majoria independentista, això ja ho tenim tots clar, A curt termini no n'hi haurà, tothom ho té clar, sabem fer números, no? A mitjà termini hi haurà independència? No hi haurà independència. No n'hi haurà. Fa 2 mesos vaig escriure un article que jo em pensava que la gent té el mal costum de mirar només els títols dels articles. Això de llegir és carregós, I vaig dir, bueno, jo ja m'havia posat l'armadura i l'article es deia, era una provocació, no hi haurà independència. I vaig pensar, clar, ara tothom a Twitter, a Facebook, tothom et dirà, ets un desgraciat, tothom t'insultarà. I curiosament, es va produint d'aquells miracles que es podria ser tant, la gent se'l va llegir. I la gent m'agrada dir, ostres, tu, és que tens raó. Per tant, teniu deures avui a la nit, No hi haurà independència, I allà, el que jo deia no és que no hi haurà mai independència, jo no deia això. Jo el que feia era desgranar els motius pels quals ara mateix és impossible que hi hagi independència. Si no hi ha mentalitat d'estat, mentalitat diplomàtica, gent formada, no la tenim, gent formada en diversos àmbits, etc. Per tant, això. I llavors el tercer gran enemic del català, que jo penso que és el pitjor enemic de tots, són els catalanoparlants. Els catalanoparlants, perquè ja sabeu que els pitjors fantasmes sempre són els del nostre cap. Són els pitjors, els més terribles, els més terrorífics. Els últims 5 anys d'haver fet, no sé, 700 xerrades, 800, aquesta setmana n'he fet 4, avui és la quarta, de dimarts a divendres. Doncs no us podeu imaginar la quantitat de vegades que parlava amb la gent del públic i sempre hi ha algun true patriot. Sabeu què vol dir true patriot? Patriota de debò, I quan arribava el torn del públic sempre s'aixecava algú, sempre, no passa sempre, però molt sovint s'aixecava algú i deies que clar, perquè ja se sap que clar, hi ha molta frustració ara, hi ha molta frustració que diu, bueno, però ja han passat 8 anys, ja està, anem a una altra cosa, no podem estar tota la vida frustrats tampoc, perquè és un mal viure, no? Viure sempre frustrat, per tant, anem a altres coses.
Doncs el True Patriot sempre deia perquè, clar, els polítics són uns traïdors perquè es van posar al maleter del cotxe i se'n van anar cap a Brussel·les i ens van deixar més penjats que un fuet. Jo això ho he sentit dir amb aquestes paraules o amb altres més d'una i més de dues i més de 5 vegades. I sabeu què passa? Que de vegades els que deien això eren els organitzadors. De vegades. I als organitzadors sempre els agrada, doncs, quan s'acaba la xerrada, anar a fer un beure, anar a xerrar, i a mi també m'agrada. I els mateixos que deien que els polítics eren uns traïdors, quan ens anàvem al bar de la cantonada a prendre una Coca-Cola i darrere la barra hi havia una persona amb una pigmentació cutània conflictiva, els mateixos organitzadors que deien que els polítics eren uns traïdors, ells sí, unilateralment, això sí que és unilateralitat de la bona, abans de saber si l'interlocutor i la interlocutora parlava o entenia el català, què feien? Parlar directament en castellà. Una miqueta com el que passa, si heu anat mai a l'11 de setembre a Barcelona, si després aneu a prendre alguna cosa, ja ho heu vist, no? Tots els supermans amb estelada dient, bueno, me pones un cafè con leche, això ho hem vist tots. Si tenim orelles i hem anat a Barcelona, això ho hem sentit tots. Bueno, ho hem sentit així, manta vegada. Doncs això és el que jo en dic, en homenatge al Milan Kundera, que és un escriptor txec que es va morir fa poc, que a mi m'agrada molt, que crec que es mereixia el Premi Nobel, la insostenible lleugeresa de l'ésser catalanoparlant. Per tant, fixeu-vos, moltes vegades, no, clar, és que nosaltres som el nostre principal problema. Jo de vegades he tornat d'Amposta, que dius, a les 11 de la nit, tu vas sol conduint, tornant cap a Castellbisbal, i has presenciat això. I clar, tu no has dit res. Quan l'organitzador fa això, tu no dius res, tu calles i et fas el despistat, no? Però tu tornes i dius, clar, és que el material humà falla de vegades. Si el material humà és defectuós, és a dir, no canvia, perquè el material humà pot canviar, Jo conec gent que fa 5 anys canviava de llengua i ara ja no ho fa. El material humà pot canviar, però si el material humà és majoritàriament defectuós, com vols fer la independència? És a dir, dit d'una altra manera, oi que fa 8 anys nosaltres dèiem, perquè ens hem tornat molt espanyols, allò que se'n diu en castellà la bravuconeria, el ser un pinxo, perquè jo em moriria per Catalunya. No cal que em moris per Catalunya, només no canviïs de llengua, ja està. És que no puc, la gent t'ho diu, no puc, perquè clar, jo vaig viure el franquisme. Bueno, ensenya-te'n. Ei, nosaltres som animals d'hàbits, no canviar el castellà és un hàbit, som com el gos de Pavlov. Us sona el gos de Pavlov, que quan li posaven allà una mica de carn salivava? Doncs nosaltres som iguals. Si tu agafes l'hàbit de no canviar de llengua, arriba un punt que ho tens tan integrat que no pots canviar de llengua, no pots. Si ho has automatitzat de tal manera que és igual, que tindries aquí la Isabel Díaz Ayuso i li parlaries en català. M'explico? Per tant, nosaltres som un dels principals problemes nostres. Sabeu per què també som un dels principals problemes nostres? Perquè llegim malament la realitat. Oi que llegim malament els espanyols? És que som molt dolents. Ei, que no va de moral, que va de poder. Que va de poder. Sí? Fixeu-vos, ara els andorrans han fet una llei, la llei del català, gràcies al Cerny Escalé, que és un gran polític d'Andorra. Tot ha sortit d'ell, Una persona pot canviar un país. Aquest senyor va fer un partit polític que es diu Concòrdia, ell ho té molt clar, el tema del català, va quedar segon a les eleccions amb un programa proteccionista pels andorrans, és a dir, nacionalista andorrà, va quedar segon, se li va posar entre cella i cella, va apretar molt els liberals, que ja sabeu que els liberals el que volen és que Andorra sigui com Mònaco o Hong Kong o alguna cosa així, no? Per això el català no és majoritari a Andorra, després de 800 anys d'independència, no és majoritari, això ho sabeu, Doncs aquest senyor va fer això i a Andorra ara han legislat que l'any 2029 tots els residents, youtubers inclosos, sabeu que va haver-hi aquest debat, no? Els youtubers que porten molts diners, aquests els exclourem perquè ens deixen molts impostos, els youtubers castellans, que estan disposats, ells també són molt venuts, estan disposats a deixar de ser castellans i ser andorrans per estalviar-se 4 duros. Doncs, ells inclosos, per tant, el senyor suís que s'ha anat a Andorra perquè hi ha bons aires, haurà d'acreditar, em sembla que és un A2,
no és un nivell universitari, però de català. I quan ells van fer això, ningú del món mundial els hi va dir nazis. Si això ho proposés jo o algú, el primer que et dirien és nazi, no? De fet, molts independentistes et dirien nazi. Aquest és el problema, no? Doncs ells han fet això, ningú els hi ha dit nazis, i sabeu el resultat d'aquesta pedagogia del poder, no de la moral? Els inscrits en català, als cursos de català a Andorra, van passar en 3 setmanes de 1.000 a 4.000. No? La pedagogia que ens cal és la de Portugal i d'Andorra. Va de poder, repeteixo, que no va de moral. Fa 4 anys vaig tenir la sort d'entrevistar-me amb el president d'una cadena de distribució alimentària de Catalunya. N'hi ha diverses, N'hi ha diverses. I sempre diem, el català ha de ser útil, el català ha de ser útil. I jo he sentit dir això a gent que tenen empreses, petites empreses, amb treballadors. El català ha de ser útil. Jo me'n vaig a Brussel·les amb l'estelada travessant tot França a fer el friqui. És igual, allà m'estava fent el friqui. Però tu tens treballadors al teu càrrec i en 20 anys no els hi has exigit que aprenguin el català perquè els teus clients tenen drets lingüístics. Penseu, segur que coneixeu algun índex d'aquests. Segur, si jo em conec, vosaltres també, no som d'una pasta diferent, no? Doncs això, el català ha de ser útil. Comença tu a casa teva, perquè molta gent no aprèn català, no per odi el català. És que t'ho diuen, no l'he necessitado. Si no lo necessito, per què l'he d'aprendre, no? Una cosa accessòria perquè l'has d'aprendre. Doncs el president d'això ens va dir, el Pau Vidal, l'Enric Gomà, a diversos sospitosos habituals dels rotllos lingüístics, ens va dir, mira, era ell i el número 2. Ens van passar allà, ens van projectar un PowerPoint, i hi havia 6 punts, i ens va dir, aquest senyor normal, bueno, deu tenir 1.000 milions al banc, però senyor normal, com qualsevol de vosaltres. Diu, tenim 6 punts. Cada cop que algú ve a demanar-nos feina, li diem el segon punt nostre, de la nostra empresa, signe d'identitat, és tu has de parlar prioritàriament amb els clients perquè els clients tenen drets. Ara ve quan se us erissen els pèls, perquè l'homo catalànicus i la dona catalànica no estan fets pel conflicte. Sempre tenen por de ser antipàtics i males persones. Els hi diuen, ei, si no et sembla bé, això m'ho ha dit a mi el president d'aquesta empresa que factura, no sé si són 2.500 milions d'euros. Si no et sembla bé, agafa la porta i vés-te'n. Està, no? Si els teus clients tenen drets, tu exerceixes el poder a la teva empresa. Tu exerceixes el poder, no? Agafa la porta i vés-te'n. Resultat d'això. Quin és el resultat d'aquesta pedagogia del poder? Jo visc a Castellbisbal. A Castellbisbal tenim un esclat. Ja heu deduït quin d'allò era, Tenim un esclat. I ara, precisament, hi treballa la Raquel. La Raquel és la veïna del davant, que té un rotllo... I de vegades dius, mira, no em ve de gust veure-la. No em ve de gust. Me'n vaig a Rubí, a 8 quilòmetres. Vaig a 8 quilòmetres, a Rubí, tranquil, amb la família. A l'esclat de Rubí, a la pastisseria, hi ha una noia llatinoamericana de 50 anys. No ha estat educada aquí, no ha estat, perquè no surten els números. És a dir, fa 30 anys ella no estudiava aquí, perquè no n'hi havia en aquella època. Explico. Aquesta noia llatinoamericana parla un català millor que el de la Plana de Vic. Per què? Em pregunteu per què? Perquè algú li ha deixat les coses clares. És tan fàcil com això. Si a tu et diuen per promocionar l'empresa i treballar aquí, tu has de parlar el català millor que l'Ausiàs Marc. Ho faràs. Si ningú t'ho demana, ho faràs? No ho faràs. Per què molts nouvinguts no aprenen català? Perquè nosaltres no hem sabut generar un discurs que digui una cosa tan fàcil i convivencial com jo estic disposat a transferir-te rendes a tu. Si tu ets més pobre que jo estic disposat a transferir-te rendes a tu. Ara, tu tens l'obligació, digui el que digui l'Estatut, digui el que digui la Constitució espanyola, està descolonitzat també vol dir això, Tu tens l'obligació d'aprendre català. Encara que Espanya digui que no i encara que l'Estatut digui que no. Perquè quid pro quo, no? Allò que deia l'Aníbal Lecter, no? Quid pro quo, una cosa per l'altra. Per tant, si hem de conviure, jo et transfereixo rendes, tu no em pots agredir lingüísticament al meu país, tu no em pots fer servir lingüísticament al meu país. Espanya pot dir el que vulgui. Heu sentit mai algun líder independentista o del que sigui
dient això? És a dir, generant convivència. Convivència vol dir bidireccionalitat. No ho sentim mai? Oi que no? Jo tampoc. Aquest és el problema, que no generem discursos, perquè ens preocupem, els partits polítics, us n'heu assabentat, partits polítics, les organitzacions, tots, l'ego és el dimoni. El dimoni és de tot arreu, no? L'ego és el dimoni, estan més pensant en fotre's cops de colze i tal, que en generar discursos. Sense discursos no hi ha política lingüística. Us en recordeu? La legislatura passada hi havia 74 diputats indepes. Us en recordeu? Es va fer política lingüística en aquest país? Per què? Perquè el discurs públic sobre la llengua el controlava Ciutadans, com a concepte, no com a partit, com a concepte. El discurs bilingüista de Ciutadans. Si tu no generes discurs, no pots fer política. Tindràs por. Sempre estem a la defensiva. No, són bones persones. Fem immersió, que no en fem, ja ho sabeu, però és igual. Diem que fem immersió, però els nens aprenen molt bé el castellà, Aprenen molt bé. Si tu ja vas a la defensiva, et rematen. Si no vas a l'ofensiva, això és el que diu el Pau Vidal. Si tu surts a empatar, perds 10-0. Si surts a guanyar, amb una mica de sort, potser empates. Però si surts a empatar, perds 10-0, que és el que ens passa a nosaltres. Per tant, els catalanoparlants ens falta autoestima i ens sobren estats d'ànim. Per què ho dic això dels estats d'ànim? Perquè fixeu-vos, jo vaig pels llocs i sempre al final de la xerrada sempre hi ha algú que em veu cara de capellà i cerca confort espiritual. Allò que et ve a buscar allà com si vingués a traficar una miqueta i et diu, escolta'm, però... Perquè ell necessita anar-se'n tranquil a casa. És igual, la realitat és igual. L'important és ell poder-se anar tranquil a casa. O ella, Però tu ets optimista amb això del català? Que ens en sortirem? Ven allà a traficar una miqueta amb les emocions, no? Em pregunten això. Jo els dic, si és que és igual, els estats d'ànim. No va d'optimisme o pessimisme. Aquesta clivella és dolenta, tòxica. Va de proactivitat o passivitat. Fem el que s'ha de fer pel català, sí o no? Som proactius amb el català, sí o no? Ens acoquinem davant del conflicte lingüístic. Nosaltres no l'anem a buscar, el conflicte lingüístic. Ens ve a trobar, això ho teniu clar, no? El conflicte lingüístic et ve a trobar. Aquest estiu, a un regidor d'Esquerra Republicana de Barcelona, ell va demanar un gelat de maduixa, us sona? A la gelateria de la hòstia, mai millor dit, i el van fer fora, l'amo argentí, perquè deia que les seves oïdes no estaven fetes per sentir una llengua tan desgraciada com el català. El conflicte et ve a buscar, no? Per tant, l'important és proactivitat o passivitat, no optimisme o pessimisme. Què us estimeu més? Pregunto. Un pessimista proactiu o un optimista que diu que ja va tot bé, passiu? Jo m'estimo més el primer. Ara, us diré encara una cosa millor. Faré una síntesi hegeliana aquí, M'estimo més un optimista proactiu. Això encara és millor. Això és una bomba de neutrons social, Sí? Per què? Perquè això és assertivitat. La gent és molt trist, Funcionem per imitació. Per què deia això optimisme o pessimisme? Fixeu-vos, l'homo catalànicus i la dona catalànica avui aquí a Pont de Molins veuen que dos nanos magrebins d'origen magrebí es parlen en català. Ja està, el català està salvat, ens en sortim. Però l'endemà veuen que el seu net catalanoparlant parla castellà amb el Pere. Ai, el català està perdut, el que no va aconseguir el franquisme ho està aconseguint ara la globalització i tot. Ei, vosaltres ho veieu que això és bipolaritat? Si jo fos un immigrant ucraïnès que ve a parar a Catalunya, imagineu-vos, el meu país, el Donbass, estan matant la meva família. I jo vinc aquí, ja tinc prou problemes, I jo observo, és el que fan els nouvinguts. Veuen una comunitat que sempre s'està queixant. Que si Madrid, que si els immigrants, ells mai no fan res, la culpa que es perdi el català és meva, ucraïnès, però ells en parlen en castellà. Clar, evidentment, I veig una comunitat normal que no acostuma a canviar de llengua, amb bones excepcions, hi ha excepcions, però no acostumen a canviar de llengua, és el que té el supremacisme, i tal. Què faríeu vosaltres? Jo em poso la pell d'aquest ucraïnès i dic, ei, tu, ja tens problemes, me'n vaig a la gent normal. Això és una comunitat tòxica.
Perquè els mecanismes de seducció col·lectius de comunitats lingüístiques són igual que els individuals. Vosaltres de qui us enamoreu o qui us atreu? La persona que sempre s'està queixant i que tothom li fa tot i que sempre té desgràcies o la persona que té autoestima? No he conegut mai una persona que dius m'he d'allunyar d'aquesta persona, és una persona tòxica, només m'explica rotllos i problemes. Us ha passat mai? Si intenteu fer una translació col·lectiva, entendreu per què molts nouvinguts no volen saber res de nosaltres. Penseu avui quan arribeu a casa. És que jo sóc a la meva terra i tal. Que no va de que tu siguis a la teva terra, que va de poder, que va de capacitat d'atracció. No va d'això. Per tant, o canviem col·lectivament o no hi ha res a fer. A mi sempre em pregunten, pots sobreviure al català? I jo sempre dic, sí. Com ho saps? Fàcil. L'any 1980 al País Basc hi havia un 15% de gent que parlava habitualment euskera, 15%, un 10% entre els joves. Dit ràpid i mal dit. L'euskera és una llengua de iaios. Ja està. Avui dia, l'última enquesta que es va fer, un 25% de la gent parla habitualment euskera, entre els joves un 33%. L'euskera és llengua de joves. S'han fet coses, ara seria molt complicat explicar-ho, tots els detalls, tots. Hi ha molts factors, és igual. Es pot revertir? Sí. Actualment hi ha alguna possibilitat, tal com som ara, no dic que no hi hagi persones individuals que ho facin bé, actualment, tal com som ara, hi ha alguna possibilitat que el català sobrevisqui, és a dir, que els vostres drets lingüístics sobrevisquin 2 generacions? 0% de possibilitats. Què hem de fer? Em direu, què hem de fer? Canviar. Com ho fem? Jo què sé, si tingués la recepta, jo ja l'hauria proporcionat i ja no viuria a Catalunya, viuria a Beverly Hills, a Hollywood. El que està clar és que hem de canviar col·lectivament. Què és un oceà? Un oceà és una infinitat de gotes. Què és una nació? Un conjunt d'individualitats. Individualitats? No, microcèl·lules. Per què ho dic això? La gent funciona per imitació. Què podeu fer vosaltres pel català? Em direu, què puc fer jo pel català? Fàcil, no vulgueu salvar el català a Catalunya. És la millor manera de no fer res. Voler salvar el món mundial és ser un farsant. No salvareu el català a Catalunya. Vosaltres podeu salvar el català al vostre entorn, més proper. Us ha passat mai que vosaltres no canvieu de llengua, és a dir, teniu l'autoestima una mica per damunt de l'alçada del Batum. I vosaltres aneu al bar de Pont de Molins, allà, que hi ha la típica companya o company vostre que canvia de llengua. Hi ha un castellano parlant, ells estan canviant de llengua. Us ha passat, no? Vosaltres no heu de fer rotllos, Escolta'm, tu, per què li parles aquest... No, no funciona el rotllo, no funciona. Igual que amb els fills. Tu, net meu, per què parles en castellà que el franquisme... Què li expliques del franquisme a un nen de 7 anys? No li expliquis rotllos. Arribeu vosaltres que teniu una miqueta d'autoestima i parleu català amb la persona castellano parlant. I llavors, sobre el miracle, i la persona que canviava el castellà comença a parlar en català amb la persona castellano parlant. Vosaltres no dieu res i diu, ostres, tu, us ha passat mai o no? Ei, si és que no canvieu. Això passa perquè la gent som tan meravellosa o tan cutre, ja no ho sé, que funcionem per imitació. La gent imitem. Per tant, què podeu fer vosaltres pel català? Tenir autoestima. A mi em diu, què puc fer pel català? Jo sempre dic, som un país de tradició industrial, no? Tradició industrial. El que hem de fer és produir industrialment autoestimina. Per tant, què hem de fer al matí? Ens tanquem al lavabo, posem allà, ens injectem autoestimina i sortim al carrer, radiants, parlant en català, i veureu que l'entorn millora. L'entorn millora si vosaltres us injecteu autoestimina. Per tant, això, molt important, l'assertivitat. Jo tinc un amic que podeu sonar, que fa vídeos sobre el català i moltes altres coses a YouTube que tenen 100.000, 200.000 visualitzacions, que ell viu a Breda, ell és argentí, però ell, me'n recordo un dia que dinàvem a casa seva i em va dir, diu, mira, Gerard, la por s'encomana, la covardia s'encomana socialment, és com les revolucions, els estats insurreccionals, diu, la valentia s'encomana, i em va dir, això me'n recordaré sempre fins al dia que em mori, estic convençut que el dia 3 d'octubre, en l'estat insurreccional que hi havia a Barcelona, després de... Estic segur que si a tota aquella generació de gent que hi havia allà, 1 milió de persones, 1,5 milió, tu els haguessis dit, ei,
a tots, el dia de demà Catalunya aconseguirà els seus objectius. Però de tots els que sou aquí, un 10% no hi sereu, us esfumareu. Ja no hi sereu el dia de demà, no ho veureu. Ell em va dir, estic convençut que un 99,9% periòdic de la gent hauria dit, vinga, com l'Hugo Chávez, hágase, no? Expropiese, hágase. Haurien dit, endavant. Perquè hi havia un clima d'indignació insurreccional, les revolucions es fan així, no? Us sona la primavera àrab? En un venedor, la policia li va pagar, el va humiliar i no sé què, i va començar a haver-hi a Tunísia una revolució, no? És així com es fan, amb estats d'indignació. Doncs la gent funcionem per imitació. Això val per l'autoestima també. L'autoestima s'encomana. Això és el que podeu fer vosaltres pel català. I assumir el conflicte, Assumir el conflicte. Per tant, si les vostres reunions de la comunitat de veïns es feien en català i ve una persona que diu no, ara en parlareu en castellà, la vostra feina és entrar en conflicte amb aquesta persona. Perquè sabeu què passa? Si no ho feu, no ho vulgueu. Però si no ho fem així, el problema... Jo penso en els meus fills, A mi la nació catalana, escolta, la nació catalana és una cosa abstracta, és abstracta. Jo ja ho faig per la nació catalana, jo ho faig pels meus fills, no? Sabeu què passa? Que si no ho feu, si no ho voleu fer pels vostres fills i nets, cap problema, no, m'és igual, feu pels meus fills. Perquè si no, els meus fills acaben, amb aquest esquema, si no assumiu el conflicte, acaben en una reserva índia. És així com s'acaba, Les substitucions lingüístiques s'acaben, si ells volen continuar sent catalans i catalanoparlants, acaben en una reserva índia, o en un camp de concentració. Això no se sap. I direu, què dius? Mira, el meu avi va acabar al camp de concentració del Bruc de Osma. Ell va néixer a la República, no havia de passar, però hi va acabar. I em direu, no siguis exagerat. Quan jo era petit, l'any 1993, als Balcans, Iugoslàvia, es portaven tots bé, hi havia diferents... Iugoslàvia eren gent que parlaven la mateixa llengua. Nosaltres podríem ser iugoslaus. Tenien els mateixos cognoms, parlaven tots la mateixa llengua. L'única diferència és que uns eren catòlics, els altres eren ortodoxos, els altres musulmans. A Srebrenica n'hi va haver uns que en van matar 8.000 dels altres. No havia de passar, però va passar. Quan fa 3 anys, 4 anys, es va dir, no, el Putin ha posat les tropes allà a Ucraïna. Jo el primer que vaig pensar, fantasma. Evidentment, Rússia no envairà Ucraïna, coi, que som l'any 2022, el van envair. Hi han mort centenars de milers de persones. No havia de passar, però ha passat. Per tant, direu, ets un exagerat. Algú de vosaltres té la bola de futur? Per tant, assumim el conflicte. El conflicte ja el tenim, Si no assumim ara el conflicte, sabeu què passa? Que estem generant conflictes futurs més greus. Avui dia, com que no hem fet res més que dir-los a la gent que venia que el català no servia per res, això és el que hem fet a nivell global, les agressions lingüístiques són brutals. Fa 2 anys, a Can Ruti, a Badalona, això us sona, en vaig fer un article, a una noia amb càncer va entrar a la consulta i la metgessa li va dir, si m'has de parlar català ja pots agafar la porta i sortir. I ella va sortir i se'n va anar al mostrador, això era la matinada, eren les 11 de la nit, les 12, i va dir, escolta'm, mira què m'ha dit la metgessa, mira què m'ha dit. Li van dir, no pot ser i no ens ho creiem, doble victimització. I ella va estar allà asseguda, durant 2 hores, esperant que li fessin el tractament. Per tant, va haver-hi una persona que es va veure amb cor de dir-li a una noia amb càncer, no et penso atendre si parles català. Això està passant al nostre país. Els catalanoparlants a Catalunya, i al País Valencià, per cert, i a les Illes Balears, i a la Franja de Ponent, i a Andorra, i a l'Alguer, i a la Catalunya Nord, no són encara els negres d'Alabama dels anys 50. Encara. Els catalanoparlants a Catalunya, la situació dels catalanoparlants a Catalunya no és la dels negres d'Alabama als anys 50. Als anys 50, els negres d'Alabama no són una nació, ells no són una nació. Ells volen ser estatunidencs, dels Estats Units, normals. A una senyora negra li van dir, tu, en aquest seient, a l'autobús, no hi seuràs perquè ets negre.
Sabeu què va passar? Ells no són una nació, els negres d'Alabama, en aquesta companyia d'autobusos de blancs, es van organitzar i li van fer boicot. I per tant els negres, quan anaven a les plantacions, ja no agafaven l'autobús i anaven a peu. Per tant, això ho podeu buscar a Google, no m'ho invento. 2 hores anar a la plantació, 10 hores treballar, 2 hores tornar. O bici, mitja hora anar, 10 hores a la plantació, mitja hora tornar. Van allargar la jornada laboral en solidaritat amb la persona que havia estat agredida. Ja està. Això és un comportament d'una nació. 3 mesos després, també ho podeu trobar a Google, la companyia d'autobús de blancs va fer un comunicat demanant perdó a la comunitat negra d'Alabama, però aquests no anaven amb un lliri a la mà i van dir, no us perdonem. És molt greu el que heu fet. N'estem farts. 6 mesos després, la companyia de blancs d'Alabama, podeu buscar-ho, va fer fallida. Autoorganització popular, que parlàvem al principi, va fer fallida. Ja està, va fer fallida. Quan va haver-hi una agressió a Can Ruti, vam aconseguir reunir, Badalona té 200.000 habitants, quanta gent es va congregar davant de Can Ruti fins que sortís el gerent o el director de l'hospital a demanar disculpes i a garantir que a cap més catalanoparlant li passaria això. Quanta gent va sortir? Algú sap? A mi hi ha una frase del feminisme que m'agrada molt, perquè jo soc molt nacionalista, no? Que és, si ens toquen a una, ens toquen a totes, no? Això és el que van fer els negres d'Alabama. Si ens toquen a una, ens toquen a tots. Van tocar la noia de Can Ruti i ningú no va sortir al carrer. Per tant, vam enviar el missatge que això sortia de franc. Sí, el missatge, la gent no es burra, la gent entén els missatges que donem amb el nostre silenci. Doncs no va passar res. Doncs això. Assumim el conflicte. Vaig acabant. Autoestimina, solucions. Autoestimina. Segon, política lingüística. Política lingüística, fer coses. L'autonomia no serveix per res. Ara s'ha posat de moda dir bajanades, no? L'autonomia serveix per res. Mira, l'autonomia, si tu no haguessis tingut autonomia, no hauries fet l'1 d'octubre. M'explico? Perquè no hauries controlat espais per anar a votar. Per tant, tu tot allò que controlis has d'exercir el poder. L'autonomia serveix perquè el Departament d'Educació fes complir la vehicularitat del català, i no ho fan. No serveix per res als ajuntaments locals. Els ajuntaments locals serveixen perquè els gimnasos municipals es facin les classes dirigides en català, però curiosament es fan en castellà, perquè els regidors tenen el cap a 15:45 i la gent que rep les classes en castellà no es queixa. M'explico, no? Per què serveix l'autonomia? Per què serveixen els governs locals? Per exercir el poder. No l'exercim? Ens l'exerceixen. D'acord? Per tant, política lingüística. Quan dic política lingüística no us estic dient que tot ho han de fer els polítics. Com diu el Pau Vidal, qui és aquell que externalitza la defensa d'allò que s'estima. Si tu t'estimes una cosa no necessites que la defensin els polítics, la defenses tu. Com els senyors bascos amb la Icastola de Tudela. Tornem-hi. Sí? No t'esperes dels polítics. És que els polítics no fan la feina. Fem-la nosaltres. Fem-la nosaltres. Acabo, Fa 5 anys van fer un 30 minuts o uns 60 minuts, no me'n recordo, sobre el català, no? Sempre, l'elefant a l'habitació, sempre el català, tothom en parla i ningú fa res. Hi havia tots els sospitosos habituals dels lingüistes, el Pau Vidal, que és molt amic, l'Enric Gomà, que també és molt amic, tots els saberuts de la llengua. I n'hi havia un que no en sap de llengua, perquè ell en sap de música. El David Caravent us sona, el cantant de Mishima? El de les patilles, Patilles, ell no en sap de llengua, tothom sap del que sap, però va dir la veritat més absoluta de totes. Quan el vaig sentir vaig dir, aquest l'ha clavat. Ell va dir una cosa tan fàcil com, la frase és literal, Bueno, al capdavall, si el català desapareix és perquè els catalanoparlants no se l'estimen prou. Ja està. I això és la veritat. Els polítics poden fer el que vulguin. Et poden venir cada any 800 milions de persones a Catalunya. Evidentment és un problema, que et vinguin 150.000 persones, però al final, si el català desapareix és perquè els catalanoparlants no se l'estimen prou. En aquesta jungla globalitzadora, com diu el Pau Vidal, els porucs no sobreviuen. Només sobreviuen els forts.
Això és una cadena tròfica, Els grossos es mengen els petits. Els petits han de ser dues coses. Àgils i intel·ligents i llestos. Si els petits com nosaltres són lents i llestos, si ets llest però lent, palmes. Si ets ximplet però ràpid, palmes. Només pots sobreviure si ets llest i ràpid. Això és una jungla, És una jungla. Per tant, autoorganització popular. Jo tinc 45 anys, per tant ja tinc una edat, i que jo hagi vist de debò que aquest país es comporti com una nació, ho he vist 2 dies. 2 dies de la meva vida, de debò, Em diran, bueno, durant molt de temps s'ha guanyat les eleccions. D'acord, però això no demostra que ets una nació. Dir que ets no vol dir que ho ets. M'explico? La nació, com deia el Renan, és un plebiscit quotidià. Cada dia demostra si ets una nació. Dir que ets, a veure, si voleu jo us puc dir que sóc la drag queen més famosa de Nova York. Ho soc? No. Us puc dir el que vulgui jo. 2 dies he vist que pensa una nació. El primer ja l'he esmentat, el 3 d'octubre. L'altre dia va ser el 1 d'octubre. Oi que us dic que la gent funciona per imitació? Doncs l'1 d'octubre ningú donava un duro pel referèndum. Els polítics es pensaven que els titafredes i les figatoves que som, que ens han educat a ser, anirien allà amb la butlleta, els dirien no pots votar, i ens aniríem cap a casa amb el cuentrecames. Això era el que havíem previst, I resulta, ara poso una mica de literatura, però no gaire literatura, Resulta que va haver-hi un poble que la gent va dir jo vull votar, i resulta que la policia, us sembla la imatge d'aquella senyora ensangonada? La imatge de la dona d'aquells blancs ensangonada? La van tostar i va haver-hi un moment que va sortir per la tele que en un poble havien tostat la gent. M'ho invento, m'ho invento el poble, a Castelldefels. I els de Gavà, que és a tocar de Castelldefels, van dir, ostres tu, si els de Castelldefels els deixen tostar per votar, nosaltres no serem menys, Es van deixar tostar. I els del costat es van deixar tostar, i els altres es van deixar tostar, i això va ser un efecte cadena, perquè funcionem per imitació, l'autoestima s'encomana, i aquell dia aquest país es va comportar com una nació i va estar a punt d'aconseguir alguns objectius, no sé si la independència o alguna cosa semblant, sí? Per tant, és això el que hem de fer. Llavors, l'última cosa, hem de donar la raó al Rajoy. El Rajoy va dir los catalanes hacen cosas. Hem de fer més coses que convidar gent de Castellbisbal a xerrar un divendres a la tarda. Hem de fer més coses. Per què us ho dic? Aquest país al segle XIX va fer el ferrocarril de Mataró. Aquest país al segle XIX va fer la revolució industrial. Aquest país va fer el consolat de mar. Aquest país va fer el primer sindicat agrari del món, els remenses. El primer sindicat agrari del món. Aquest país va fer el primer banc, la taula de canvi del món. Estudieu tot això, Aquest país ha fet grans coses. Ara ens hem obsessionat en només si ho tinc tot faré alguna cosa, si no ho tinc tot no faré res, per tant poc no m'hi poso. Per tant, entre tot i res tindràs res. Tens un 99,9 periòdic de tenir res. Aquest país va fer, deia, el ferrocarril de Mataró. Crec que avui dia no faríem ni el carrilet de la Cava. Per què us ho dic? Fa 2 anys, i torno, aquest país a l'època del franquisme va fer 70 cooperatives immersives. La gent es va autoorganitzar i va fer escoles catalanes, us sonen? Que després es van integrar a la xarxa pública i que a mi mestres d'aquestes escoles m'han dit ostres, vam integrar a la xarxa pública i 5 anys després ja no es feia immersió. Perquè suposo que tothom ho entén, Jo ja estic a favor d'una escola pública, però tothom entén que mentre siguem dins d'Espanya escola pública vol dir escola espanyola o no? Això s'entén? Això tan evident, s'entén? El dia demà ve un jutge, agafa aquest boli i diu ei, a partir d'ara les escoles públiques de Catalunya faran un 50% de castellà. Qui ho impedirà?
Qui ho impedirà? Els mestres ja et dic jo que no, Soc d'un sindicat educatiu i quan vaig pel Vallès i parlo del 25% de castellà, els mestres em diuen, molts, no tots em diuen, ei, a mi parlen del 25% de poder adquisitiu que hem perdut. Les famílies que no han dit res quan es feien milers de classes en castellà, qui ho farà? Doncs acabo ja l'argument. Fa 2 anys es va intentar a Barcelona fer una cooperativa immersiva que es deia La Flama. Us sona? No se'n van sortir. Això és l'estat del país actual. Hem intentat fer una escola immersiva a l'àrea metropolitana de Barcelona i no ens hem sortit. Fa 2 anys vaig veure que es va fer una escola de natura. Tothom fa escoles, aquí? Una escola de natura a Castelló d'Empúries, als Aiguamolls. Us sona? Aquí tothom fa escoles de les 1000 històries del món. Escoles Waldorf, escoles Montessori, escoles de tot. I som incapaços de fer una escola immersiva a l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, em direu, què hem de fer? Hem de fer coses no simbòliques per no donar la raó a l'Unamuno quan deia a los catalanes os pierde la estética. No va d'estètica, va de fer coses. Em direu, jo és que vull la independència. Fantàstic, tenir una escola catalana t'acosta la independència, no tenir-la te n'allunya. Per tant, pensem concret, pensem abstracte. Actuem concret, pensem abstracte. Pensem global, actuem local. D'acord? I ara, si voleu, podem fer una estona de tertúlia. No tenim micro, però com que la sala crec que dona per poder-nos escoltar, si voleu anar aixecant la mà, jo més o menys intentaré anar moderant els torns, coses, intervencions cortetes per tal que tothom pugui participar i seguir amb aquest ambient bèl·lic del Gerard. Entre los conceptos aspectos de estrategia y soberanía, la elección ha sido el hecho, ha sido la lengua. Ha desenvolupado con una multiplicidad de ejemplos que fan a la nuestra vida cotidiana, en todos los aspectos. Incluso, en todos los aspectos, incluso algunos que van directamente a la justicia social. Con todo y todo que has desenvolupado y encuadrado, ¿cómo lo desenvoluparía dentro de yo el concepto de cohesión social? Sí. Que en alguna medida implícitamente lo has dicho, pero queda ahí pendent. És que, saps què passa? Jo penso que ens diem una mentida, perquè quan parlem ens diem mentides. Quan parlem de cohesió social, quan diem el català ha de ser una llengua de cohesió social, no? Això es diu, no? En realitat, el que volem dir, i no ens atrevim a dir-ho, perquè som així, nosaltres som així, el que volem dir és que el català ha de ser una llengua de cohesió nacional. Sí? Per què? Perquè jo, quan vaig a Badia del Vallès, el castellà és una llengua fantàstica de cohesió social de Badia. Sí? I de cohesió nacional, no? Per tant, jo el que penso és, en aquesta extremada diversitat que tenim, només el català pot ser llengua de cohesió social, és a dir, llengua de cohesió nacional. Saps per què? Per una qüestió fàcil, per una qüestió de justícia lingüística. Per tant, la meva pregunta és, realment quan nosaltres ens movem de territori, sigui un estat o no, arrosseguem els nostres drets lingüístics en contra de les persones que ja hi són? Jo crec que no. Per tant, quan els catalanoparlants anem a l'Aran, que té una llengua pròpia, que és l'occità, l'aranès, tenim dret a imposar la nostra llengua a l'Aran. A Catalunya hi ha 3 llengües oficials, català, castellà i aranès. Tenim aquest dret? Jo crec que no, per una qüestió de justícia. No? Llavors, cohesió social? Sí, clar, estic a favor, però en realitat és que és cohesió nacional. És a dir, aquí en aquest país hi ha
dos projectes nacionals en conflicte. No ho diem, La convivència és molt bona, Mira, saps què és el bilingüisme? El bilingüisme és allò que passa mentre una llengua s'encruspeix una altra. És a dir, mentre uns tenen cada cop més drets i els altres cada cop en tenen menys. El bilingüisme és això, Jo puc ser bilingüe. Una societat mai és bilingüe. Mai. És a dir, Bèlgica és bilingüe, de fet trilingüe, no? Per què? Els flamencs a casa seva, i per tant, si tu ets francès, parles francès, i tu compres una casa en territori de Flandes, si tu no acredites que saps flamenc, no te la pots comprar. Tu has sentit algú que digui que els flamencs són nazis? Jo no he sentit ningú. Sí? A viceversa, el mateix. Llavors hi ha Brussel·les. Brussel·les és el problema, no? És a dir, Flandes no és independent per què? Perquè la seva Jerusalem històrica, Brussel·les, ara parla francès. No? Allà és un altre problema, no? Doncs, ara m'estic enrotllant. Per tant, aquí hi ha dos projectes nacionals en conflicte i per tant hi ha dues llengües de cohesió social. I tu em diràs, però això és un rotllo. Mira, aquest país només trobarà pau d'una manera. Fins que el projecte nacional castellà acabi de deglutir del tot el projecte nacional català, o fins que el projecte nacional català degluteixi el projecte nacional castellà. Només així trobarem pau. I clar, ja que hi som, doncs jo, que tinc un mínim sentit de la justícia, a part que soc català no parlant i soc català, doncs mira, m'estimo més guanyar jo els altres. Però nosaltres diem, no, jo no vull incomodar els altres, jo no vull fer-li mal. Saps què passa? Que si jo no faig mal a l'altre, mal vull dir, si no me'l cruspeixo, ell se'm cruspeix a mi. És que és la vida. Per tant, no va de moral, és the fucking life. Saps? Per tant, no sé, no t'he respost gaire, però bueno, tampoc havia entès gaire, però bueno, ja ens entenem. I els sud-americans i un o dos catalans amb una classe de 25 o 26. I jo els deia, jo no llogaria. Clar, no volíem parlar català. Jo no deia ni una paraula en castellà. Per això no feia castellà. Feia matemàtiques, que era una assignatura que... No. Jo no llogaria. Jo tinc una nena petita i tu no parles català. Per tant, jo no llogaria. Si vas a una fleca i no saps parlar català, no tens feina. I així vaig aconseguir que tothom prengués català. No m'estimo els ulls. Però ara hi ha por. Hi ha por de dir les coses per al seu nom. És a dir, l'1 d'octubre, l'endemà, un nen em diu, habrà guerra? Dic, no, carinyo. Que jo sàpiga, no. Esperem que no. Un altre. N'heu parlat a classe? A la sala professor? No n'hem parlat, perquè esclar, potser els pares, les coses s'han de parlar. Clar. Perquè si no se'n parlen... Fixa que a les escoles es pot parlar de tot, menys del català i del problema nacional de Catalunya, Pots parlar de tot. I pots fer pancartes, i pots fer de tot el que vulguis i més. Però d'aquest tema no. Bueno, però és culpa nostra també, Perquè, clar... No, valent no. És una paraula que a mi no m'agrada, perquè saps què passa? Sí, s'ha de ser. És a dir, fixa't, No, s'ha de ser, però simplement. El problema nostre, saps què és? Que som éssers molt sensibles. Posaré un exemple. El típic exemple d'una noia xinesa que parla català, això ho heu vist a TikTok i tal, i li diuen, parles molt bé el català, per ser xinesa? I la nena xinesa diu, idiota, que a mi em van adoptar en 2 anys i jo he viscut tota la vida aquí, no? O tu veus un nouvingut que parla català i nosaltres som així, se'ns entendreix el cor i anem allà a fer una abraçada, ai, quina emoció! Això és la millor manera de desnormalitzar el català. Tu li estàs enviant el missatge que el català no és normal, que el català és un koala exòtic que mereix que tu se t'aigualeixi el cor. Si un nouvingut parla català, fantàstic, ets un dels nostres, perquè com deia el president del casal català de Barcelona, los catalanes nacemos donde nos da la gana.
Sí? Aquest és un Sant Martín defensor del català, el Diego Arcos. Per tant, a nosaltres ens és igual d'on vingui la gent, ens interessen les actituds, ens és igual. Ara, ningú es farà dels teus si tu ja vas allà amb l'arcabús apuntant al terra, no? Doncs això. Per tant, has de ser. El que passa és que nosaltres som molt sentimentals. El nostre problema és el sentimentalisme i els polítics no ajuden. És a dir, quant de temps fa que tu no veus un polític al faristol del Parlament que et generi autoestima? Doncs, bueno, aquesta persona... Ei, saps què passa? L'Albert Rivera era un malparit, oi que ho saps? Però generava autoestima en la seva tropa. L'Arrimadas, idem, generava autoestima a la seva tropa, però. A tu et generava malestar, però als seus els generava autoestima. Quanta estona fa que tu no veus un polític que et genera autoestima a tu al faristol del Parlament i que dius, jo em sumo al club d'aquest tio? Jo fa molt de temps que no ho veig, això. Per tant, necessitem referents. Necessitem referents. Si no tenim referents, doncs malament. Vosaltres sou referents, els mestres, els professors som referents. Ei, i si no som mestres i professors, també som referents a la nostra comunitat de veïns. Som referents a tot arreu, perquè som éssers socials. Llevat que hi hagi algú que visqui a l'ermita d'Albanyà. Algú viu a l'ermita d'Albanyà? No, som éssers socials. Tots som referents lingüístics. Algú més? Vol anar comentant alguna cosa? Pere. Més que una pregunta, que és molt bé jo, voldria compartir una reflexió. Voleu dir que per avançar cap a la independència, a més de la llengua i de tot el que hem dit, que evidentment hi ha el tema dels impostos, i m'explicaré. És a dir, si tu pagues impostos aquí, parlis la llengua que parlis, tu no reps els serveis que et correspondrien pels impostos que pagues, perquè estàs sotmès a l'espoli fiscal. Ahir en David Ros, que va fer una conferència a l'Ateneu i en fa una a Girona dimecres vinent, va explicar que cada hora l'espoli de cada hora són 3 milions d'euros. Això sí que a mi em sembla que això s'obleva fins i tot a un no catalanoparlant que viu i treballa a Catalunya. Mira. I penso que està molt bé que insistim en la llengua perquè ens hi juguem la supervivència, però és que ha arribat un punt que la supervivència també ens la juguem. Sí, jo estic a favor de parlar d'altres coses de llengua, Ei, que jo sempre ho dic, que jo parli de llengua no vol dir que no tinguin moltes altres preocupacions, no? Sempre ho dic, saps per què parlo de llengua? Perquè si no en parlo jo, qui ho fa? Sí? Val, d'acord. Jo tinc moltes altres preocupacions, però a mi em preocupa que continuem dient-nos mentides. És a dir, d'acord, això de la Renfe, sí, és una putada, va morir una persona gelida, i això s'obleva amb els castellanoparlants. Però va d'identitats i identificacions, perquè les identitats no són immòbils. Sí? És a dir, la gent pot tenir més d'una identitat. Tu pots ser peruà i sentir-te català? Sí. Tu pots ser com l'Albante Fachin i sentir-te argentí i català? Sí. Ell s'ha identificat, té una nova identitat. Ara, va d'identitats, sobretot. Com ho sé? Perquè aquesta mentida ens la vam dir durant el procés. Nosaltres ara parlarem de 1000 coses menys de llengua i d'identitat i eixamplarem la base. I ens pensàvem que seríem un 60 o un 70%. Et vas quedar en el 45% pelat de l'època de Convergència i Esquerra Republicana. Peladíssim. I saps com sé que això que dius és equivocat? Tu ets un tropatriot, oi que sí? Si a tu el dia de demà et ve l'Aznar i et diu, ei, Pere, o Pedro, oye, Pedro, que te traigo este maletín, te doy 100.000 euros, pero tú vas a dejar de ser català. Tu deixaries de ser català? Ells tampoc. Si tu, si tu el dia de demà, m'ho invento, hi ha un estat català i els trens no funcionen, tu et voldràs reintegrar a Espanya? Els espanyols, és a dir, la identitat nacional no es compra ni es ven, que és una de les mentides que ens hem dit. Les identitats se senten, no es compren i no es venen. No et dic que no hi hagi una persona que ha nascut a Madrid, que com que això no funciona... D'acord, però el món
No funciona així, Pere. El món no funciona així. L'Àlex Salmond, sabeu qui és l'Àlex Salmond, l'artífex del referèndum a Escòcia, em sembla que era l'any 2014. Ell va anar a la Universitat Catalana Estiu. I un dels nostres, ja se sap, li va retreure, li va dir: escolta'm, Àlex, però tu no has parlat del dèficit fiscal i del petroli al Mar del Nord? I l'Àlex Salmond li va dir: escolta'm, jo per què t'he de parlar d'això? Si jo voldria ser independent encara que hi perdés diners, perquè la dignitat no té cap preu. Li va dir el pallús que li havia fet aquesta pregunta. Sí? I es va fer el silenci a la sala. Per tant, tu vols ser lliure encara que això et costi diners. I si no, no vols ser lliure. Per tant, sí, hem de dir que la Renfe és un desastre i que el que vulguis, però les identitats nacionals no funcionen així. I si Catalunya perdés 10.000 milions d'euros, si Catalunya fos una nació, continuaria volent ser independent. Sí? Bueno, ja els perd, Val? És que encara que tingués superàvit fiscal, si fos una nació, continuaria volent ser independent. Per tant, va de balanços? No. Els temes aquests no van de balanços, van de balanços emocionals. Tu per què vols ser independent? Perquè tu et sents maltractat dins d'Espanya. Molts independentistes, d'aquest 45% que som, molts, si hi hagués hagut un estat confederal, i això ho sabem, i està demostrat per enquestes, molts ja no en serien. No cal fer un trencament. Escolta'm, ja estem bé d'allò. No cal, de moment. M'explico, no? Per tant, no va de balanços. Però jo diria, això que dius tu és veritat, jo sóc un d'aquests, segurament, que jo era independentista fins a l'any 2006 o 2007, encara tenia l'esperança de que en algun moment ens entendríem, que podríem ser catalans dintre d'Espanya, però jo vaig fer el tomb. Però tu tenies la base, clar. Mare? Tu tenies la base. Però el que et vull dir és que ara no tornaria enrere. Clar. Per molt que ara em diguessin va, us donem cada vegada més sobiranies, que espero, que és una de les coses, si ens en donen més de sobiranies parcials, perfecte, agafem-les de totes, però intentaré ser voler al màxim, ja no me quedo amb la molla, vull allò que deien l'altre dia a la manifestació, no vull les molles, vull el pa sencer. Perquè han passat coses, clar. Hi ha hagut un trencament emocional, això està clar, hi ha hagut un trencament emocional, però hi havia la base, però és que parlàvem d'una altra cosa, parlàvem de gent que té l'espanyolitat a la mèdula dels ossos, sí? Per tant, tu, al Manolete Torero, tu ja li pots parlar de la Renfe, que, escolta'm, és erroni. Per tant, com més aviat ens deixem de dir mentides, com la mentida de la immersió, que la primera persona que ho va dir és la Carme Junyent, perquè, fixeu-vos, en aquest país han passat autèntiques distopies, això ho teniu clar, no? Que la immersió es fa, com ho saps? El paper ho diu, que el paper diu que fem immersió. Els bascos són molt dolents perquè separen, però el paper diu que fem immersió. I un bon dia et surt un conseller d'Educació que punxa la bombolla, el conseller Cambrai, que era un cap de personal que deia que els 97.000 treballadors seus s'entenia molt bé entre línies, eren uns ganduls. Dius, fantàstic, amb consellers així, Ell venia a dir sempre que els profes eren uns ganduls. Doncs aquest senyor, jo això ho sé perquè m'ho han explicat, es va fer una enquesta que deia que un 40% de classes a secundària i FP a Catalunya es fan en castellà. 40%. Tothom deia que feia immersió i un 40% FP i secundària. A tot el país, Figueres inclòs, no a Barcelona, a tot el país es feien un 40% de classes en castellà. I llavors van baixar de la Figuera. Però el paper no diu que fem la immersió. És que no va de papers, va de condicions materials. Perquè nosaltres, això és com la independència, sempre pensem en abstracte. I com faràs la independència si no hi ha gent que la vulgui? Per tant, vosaltres em direu que vinguin 150.000 persones que no tenen una adhesió sentimental a Catalunya és un problema per ser independents? Sí, és un problema. Va de condicions concretes i materials. Ara, què hem de fer? Intentar fer-los nostres. Com ho hem de fer els nostres? Una bona manera de fer-los nostres, saps quin és? Que els nens magrebins de Vic que parlen català no dir-los com fan alguns que no són catalans. Perquè si parlen català, són catalans. M'explico?
I l'altra manera és no dir que és català tothom qui viu i treballa a Catalunya. Perquè si dius que tothom qui viu i treballa a Catalunya ja és català, per què serveix el català? Sí, per tant, hem de fer equilibris, hem de ser llestos i àgils, allò que he dit abans, no? Llestos i àgils. En som? Bueno, d'aquella manera. Sí? Precisament avui, l'Assemblea Nacional Catalana ha començat una campanya que diu exactament... Diu, ser o no ser independentista. Aquesta no és la qüestió. No es tracta de ser o no ser independentista. Es tracta de ser-hi. Fer coses per la independència. Una mica... Està clar que nosaltres no podem proclamar la república. Està clar, això no ho podem fer. Però sí que podem fer en el nostre entorn coses. Fer coses. Amb la llengua i amb 50... Moltes coses, Sí. Aquí la majoria som independentistes, la majoria ho som, de paraula, però després en els fets moltes vegades ens quedem a casa, ens assentem, en fi... I no dic que sigui fàcil, no dic que sigui fàcil, però es tracta d'això, es tracta d'anar fent. No us podeu ni imaginar, sabeu que la vida real es fa a Twitter, Sabeu que la vida real es fa a Twitter, Això és virtual, Això és virtual. La vida real es fa a Twitter. No us podeu ni imaginar la quantitat de vegades que he vist proclamar la República Catalana a Twitter. És fàcil, des del sofà. Ets al sofà, proclames la República Catalana i ja està fet. Tu ja et sents bé, però no va d'això. Per tant, efectivament va de treballar en el món virtual, no el real. El món virtual hem de treballar. Ens estàs confonent, Jo soc una mica més del lliri encara, també, i d'intentar conciliar i treballar, i crec que està molt bé, doncs això, reflexions així una mica més... Jo crec que tens raó, que hem de ser bel·ligerants, sense... Sí, bel·ligerants, jo quan parlo... Un moment, vull puntualitzar. Quan jo parlo de conflicte, el conflicte existeix, m'explico, i sabeu com ho sé? Que la gent ja està cansada dels discursos d'ara, de fa un temps? Portem 40 anys repetint-nos Candel, som un sol poble. I tot de cop hi ha una editorial que ha recopilat els articles del Pedrolo, que el Pedrolo era un preclà d'allò, que era un tio conflictiu, i aquesta recopilació dels articles del Pedrolo en 3 mesos ven 5.000 exemplars. Què vol dir això? Que la gent està dient que els vells discursos descafeinats ja no serveixen en temps d'allò. Quan jo parlo de conflicte, saps què passa? Que nosaltres ens han educat els nostres polítics i a les nostres escoles i a les nostres famílies que el conflicte és Gaza, Ucraïna, no ens ulsteritzem, que per cert, l'Ulster, no volem ser l'Ulster, però l'Ulster serà independent, per cert, això ho teniu clar, no? Perquè entre altres coses fan coses, com tenir fills, la gent quan parlem de conflicte es pensa que no, conflicte vol dir no vol dir anar a cops de puny, m'explico? Assumir el conflicte vol dir no, jo per aquí no hi passo, això no ho faré, això no t'ho permetré, sí? Vol dir plantar-se. Per tant, us ho dic perquè conflicte la gent s'espanta perquè ens han educat per... Acaba. És que m'he perdut. Bueno, tu parlaves de conflicte. No m'he perdut, però dic que he perdut el fil. Jo estic d'acord, no és que siguem bel·ligerants o que tinguem que ser-ho, és que ens ve el conflicte. Clar. La qüestió és, ho entens o no ho entens, que t'estan... Mira, hi ha una dependenta d'una botiga d'aquí Figueres, que no ho diré, i una senyora que no es negava a entendre'm en català. No és que no em parlés, jo ja era un grau superior, que es negava a entendre'm ni tan sols els números, 1, 2, 3, mira que fàcil, i al final em deia, és que me castigues, hòstia tu, me castigues, o sigui, em fotia la culpa a mi, i tu havies de dir, sí, clar, que era un mal parit, tu mereixes, que pobra dona com el maltracto perquè li demano que em parli en la meva llengua, en el meu país, que pot ser el seu si ella vol. El que passa que sembla que no volia, no? Vull dir que el conflicte ens ve, no cal dir buscar-lo, ho tenim, però és que tot el fil, però jo penso que les coses han de ser concretes, no poden ser la independència absoluta sí o no, perquè com ho dius ara mateix això no, però estan tot en els detalls
i està amb el tema de l'identitat, clarament, però també està amb l'economia. També està en l'economia. És tan monumental l'estafa de l'estat espanyol que ja és l'hora que veiem que amb aquesta gent no hi ha res a fer. Que mai hi haurà res a fer. És un factor més, però les adscripcions nacionals no es compren. No, ja, però això jo penso que és un element... Clar, tu has de parlar de tot. Que pot mobilitzar molt, Sí, pot mobilitzar, però, mira, mobilitzarà molta gent, però no per la independència. Però mobilitzarà molta gent, sí? Bueno, de fet l'ANC va haver-hi un problema, no? Sí, però volem fer una gran mobilització, però no volem els que no són independentistes. A què quedem? Hem d'eixamplar, no hem d'eixamplar? Sí? Que jo soc de l'intersindical, nosaltres vam convocar al matí i a la tarda, i a mi em van dir botifler per Twitter. Què quedem? Hem d'eixamplar, hem de parlar d'això, no n'hem de parlar, aclarim-nos nosaltres, sí? I després ho veurem. Per tant, jo estic a favor de parlar de tot, sempre tenim present que ja n'hi ha prou d'autoenganyar-nos. Les adscripcions nacionals no es compren. No, això està clar. El camp de batalla és molt ample. Sí. No sé, són 9:15. Us sembla que ho podem tancar aquí?